La realitat augmentada és un conjunt de tecnologies de la informació i la comunicació que ens poden servir per transmetre coneixement a través d'una sèrie d'interfícies multimèdia que ens fa molt propera l'assimilació de continguts gràcies a l'experimentació de primera mà i la representació virtual en models de 3 dimensions. Per definir millor, podríem dir que existien 3 tipus de realitat. D'una banda tenim la realitat pura i dura, que seria la realitat que nosaltres interpretem dels dispositius digitals, com per exemple una càmera web o una càmera fotogràfica, i que a través dels ordinadors podem representar, editar i tratar. I després tenim, en l'extrem oposat, tenim la realitat virtual, que seria la representació totalment fictícia d'un món, d'un entorn que no existeix realment. En aquesta categoria s'engloben els jocs de simulació, les aplicacions d'entorns virtuals en 3 dimensions, etc. I justament al mig tenim la categoria de la realitat augmentada, que consisteix principalment en aplicacions de tipus informàtic que combinen imatge o dades del món real sobre patrons que són dissenyats per l'ordinador. La realitat augmentada està formada principalment per 2 grans actors, que justament complementen cadascuna d'aquestes 2 facetes que hem mencionat anteriorment, la realitat i la virtualitat. En primer lloc tenim el maquinari, seria la part que complementa la realitat, és a dir, dispositius que són capaços d'interpretar informació del món real i traslladar-la digitalment a un programari que fa un tractament posterior. El programari són aplicacions informàtiques que estan especialment dissenyades per interpretar informació que nosaltres tenim en un sistema informàtic i plasmar-lo sobre la realitat per donar informació de valor afegit. Això pot ser tranquil·lament una webcam que monitoritza objectes tridimensionals o també aplicacions com la coneguda Google Sky Map que ens interpreta la bóveda celeste mitjançant eines de posicionament geogràfic i d'inclinacions i longituds i latituds. La realitat augmentada és una eina de divulgació científica molt interessant i molt potent. Aplicada a l'astronomia també és una eina molt útil perquè si volem transmetre coneixement i fer de divulgació sobre aquest tema en concret, sempre estem acostumats a fer usos del vídeo o de representacions en 3 dimensions en un monitor. Això està bé, però col·loca el subjecte en un paper molt passiu i no et permet interactuar. Gràcies a la realitat augmentada podem oferir una alternativa. Podem representar models en 3 dimensions perquè la pròpia persona experimenti com són els planetes, quina és la constitució del sistema solar, i això depèn directament del programari que facis anar i del tipus de model en 3 dimensions que empris. Nosaltres estem portant a terme una iniciativa dintre del projecte astropardinas.cat que lidera el Josep Manel Mercader i hem creat un petit racó que en diem racó de realitat augmentada. En aquest racó, en aquest petit taller, el que es fa és una presentació de la morfologia dels planetes del nostre sistema solar i acabem amb un joc que permet que les persones que estan assistint a la sessió puguin experimentar, puguin manipular els marcadors i vegin com és la seva constitució i els preparin d'alguna forma per després, quan van a la sessió d'observació celeste i quan estan observant el cel, puguin experimentar i recordar exactament aquesta experiència que han tingut de primera mà a través d'aquest tipus de tecnologia.